Bon vespre. Acabaré amb el capítol aquest que parla de tardor del Narcís Comadira. L'últim paràgraf, que és una cosa. Per això és temps de meditar, la tardor, parlo de la tardor. És temps de meditar i és temps de recordar els difunts. La gent va als cementiris, neteja, posa ordre, encén llumanetes tímides i carreteja grans testos de crisantems, d'olor acre, pètals cruixents, blancs, grocs, rovellats. I se'n torna a casa una mica alleujada. La pietat dels vius envers els morts ateny els vius i els reconforta en la indefugible davallada. Però no en tenen prou, no en tenim prou. Ens cal aferrar-nos a coses sòlides i aquests dies ens omplim de menges pastoses i espesses. Panellets, castanyes, codonyat, que ens llasten una mica i ens aconsolen. Ni que sigui en un tèrbol ensopiment il·lusori. La tardor, dies greus de reflexió i penediment mentre el món s'empal·lideix a poc. Dies de despullament i de mort, però també dies d'espera i de joia tranquil·la. El gra ja és el graner. El most bull en la foscor de les tines i l'esplendor estival de les fruites reposa el reboç en la dolça suspensió emmelada de les confitures. L'estiu ha estat enorme. Adéu, viva claror. Ara la tardor ens repta a la serenitat. Sonen les 4 últimes cançons d'Strauss.